A Cerdanya, la primavera arriba tard i la neu encara és present. En ple abril també neva bastants anys a Cerdanya. El mantell nival del Pirineu a vista de satèl·lit. És l'època del naixement de les cries. Comença l'època del desglaç i els rius augmenten molt el seu cabal. La flora, que ha estat dormint tot l'hivern, desperta amb un esclat de color. Donem un cop d'ull al cel cerdà. Si de dia dóna gust de veure, a la posta és espectacular. La plana cerdana, a finals de primavera, amb el seu vestit verd. A l'estiu, la muntanya s'ha despullat del vestit blanc de neu i dóna gust anar a caminar vora els rius i llacs. El bestiar ha pujat a les prades de muntanya, on hi ha herba tendra i fresca. Baix a la plana, els cereals ja maduren. El paisatge té el color que li donen les espigues. Ara estem en el moment màxim de floració i els insectes aprofiten el nèctar que li proporcionen les flors. És a l'estiu que creixen els cúmuls amb intensitat i a les tardes ens donen unes magnífiques tempestes. A principis de tardor, la neu ja pot fer acte de presència. El més característic és el canvi de color dels boscos, on els arbres caducifolis
comencen a posar-se de groc, marró o vermell. Les primeres neus tardorals es fonen, ja que el sol escalfa i l'alta muntanya encara es deixa trepitjar pels excursionistes. Crocus, o safrà bord, amb la seva florida de tardor. Un fruit que no falta mai a la tardor, els bolets. Les nevades tornen a fer acte de presència i el paisatge es comença a vestir de blanc, tot preparant-se per l'hivern. Un arc de Sant Martí i postes acolorides tardorals. A l'hivern, els arbres caducifolis ja han perdut les seves fulles. S'ha sembrat el blat i el bestiar ha baixat de la muntanya a la plana. Comencen les glaçades. És hora d'encendre la llar de foc i aguardar-se de la neu. El paisatge ja s'ha posat el vestit blanc de l'hivern, amb la neu que portarà humitat al terreny i aigua als rius a la propera primavera. Els autocúmuls lenticulars són característics de l'hivern.